El meu personatge és un noi que fa un llarg viatge per trobar la seva mare. Té un somni que és ser cantant d'òpera, encara que quan és adult se n'oblida totalment. Perquè realment les accions que succeeixen durant el viatge el canvien tant per dins com emocionalment de totes les maneres. Aquest viatge d'aquest nano és un viatge sobre quina possibilitat real tenim els éssers humans de ser lliures o d'estar agafats de peus i mans quan se'ns decreta una crisi i perdre qualsevol possibilitat de governar-nos i de trobar unes mecàniques de comprendre i decidir el nostre futur. Si us hi fixeu, sembla que estem en un entorn d'estació de metro. De fet, els bancs són el mateix model que el Max Lenzer, l'escenògraf, ha copiat dels bancs meravellosos de les estacions de Nova York. Aquests bancs ens passaran a dispensaris públics de Nova York, ens passaran a la catedral de Sant Patrici, ens passaran a dintre d'un tren. Hi ha una mena de reixes que poden separar les circulacions, però que també ens donaran una sèrie d'articulació de l'espai i del ritme de l'espai que ens porta, per exemple, dintre d'aquesta garita on és el lloc del vigilant de la gossera. Té un lloc on sentir que t'anirà molt bé per espantar els juristes i els jonquis. Te'l pots endur ara mateix, si vols. Només he vingut per saber des de la teva mare. Calleu, que una puta vegada! Prou! Em crides més que ells o no hi ha manera que calli? És una cabina, bueno, és com una taquilla d'estació de Nova York. I bueno, aquí passa una escena a l'interior. És que quan es posin de peu, aquí sí que ho veus. Aquí et veu bé el de la primera butaca. I el que hem de trobar és la poètica en aquest espai. Aquí passen coses diverses, però mai és aquest espai. Van canviant d'espais diferents. Això hem d'explicar molt bé trobant la poètica del que és la Lluïsa Conillé, que és molt poètic, molt interessant. Jo penso que hem trobat un espai en què realment el món de la Lluïsa Conillé, aquesta Conillalàndia, hi pot respirar d'una forma perfectament poètica, mai òbvia, real, però traspassant fronteres profundes de la realitat.